de Futbol Vilafranca, Lliga Segona Regional Castelló 2020-2021. Diumenge 11 d'abril a les 16:30 al camp dels Cintorres, Club Esportiu Cintorrà, Club de Futbol Vilafranca. Lliga Aleví, primer any C. Diumenge 11 d'abril a les 11 al camp del Cerrito, Club de Futbol Vilafranca, Club de Futbol Borriol. Lliga Divisió d'Honor de Castelló 2020-2021. Dissabte 10 d'abril a les 16 al frontó de Castelló, Castelló A, Vilafranca A. Lliga Segona Divisió de Castelló 2020-2021. Dissabte 10 d'abril a les 16 al frontó de Vilafranca, Vilafranca B, Benicarló. Renovació del DNI a Vilafranca. Les persones interessades han d'apuntar-se a les oficines municipals al telèfon 964 44 1004 o al mail vila@ajuntamentdevilafranca.es. Fòrum Connecta Labora a Vilafranca el dimecres 7 d'abril de 2021 i al poliesportiu de 9 a 15 hores. Entrevistes de treball, últimes tècniques de cerca d'ocupació, serveis Labora, imprescindible inscripció, fòrum presencial i virtual. Vilafranca, una ullada a l'interior. Exposició fotogràfica de José Antonio Arias Queco, del 19 de març al 9 de maig de 2021, a les sales gòtiques de l'Ajuntament de Vilafranca. Comencem el programa d'aquesta setmana repassant com ha anat el pont de Setmana Santa a Vilafranca turísticament parlant. Anirem a l'exposició dels passos de Setmana Santa a l'ermita de Santa Bàrbara i passarem pel Via Crucis al Calvari. En els esports, parlarem del primer campus de futbol organitzat pel Club de Futbol local. Comencem! Mari Redón y Raquel Pedro. Depilación láser de diodo. Para ella, para él. Ultra rápido, sin dolor. También en verano. Resultados visibles en menos sesiones. Servicio de nutrición. Dietas personalizadas, según patologías. Sin productos añadidos. Reeducación alimentaria. Adaptadas a cualquier perfil. Estamos en Vilafranca, en la avenida Castellón, número 9. Infórmate y pide cita. Cuídate sin moverte de casa. A Vilafranca mantenim la distància. Ens llavem les mans. Portem la mascareta. I la tirem sempre al fem. Cuida't. Cuida dels teus i cuida del teu entorn. És un missatge de l'Ajuntament de Vilafranca. Hola, benvingudes i benvinguts a un nou programa de televisió de Vilafranca. Vilafranca ha enregistrat dades històriques de visitants i d'ocupació al llarg d'aquest pont de Setmana Santa. Els allotjaments turístics i el càmping s'han omplit i l'afluència de turisme s'ha fet palesa al llarg d'aquests 4 dies de festa. La tendència que la gent prefereix el turisme d'interior es repeteix i es consolida. Aquesta Setmana Santa, Vilafranca s'ha convertit una vegada més
en punt de referència de visitants per passar els dies festius. L'ocupació ha estat del 100% tant als allotjaments rurals, hotels, alberg i càmping. Les visites guiades a l'oficina de turisme s'han incrementat un 20% respecte a les dades de 2019 i s'han hagut de doblar torns de visita per cobrir la demanda. Ha sigut una Setmana Santa atípica, perquè normalment ja el cap de setmana primer, el del diumenge de Rams, i aquest cap de setmana normalment ja teníem gent que venia d'altres comunitats autònomes. Aquest cap de setmana vam tindre gent, però clar, després els primers dies de la setmana, els dies no festius per a la comunitat valenciana, va tornar a baixar, però després els dies principals, els 4 dies del pont, com tu comentaves, amb molta afluència de gent tant a l'oficina de turisme com a les visites guiades que s'oferien des d'ací, des de l'oficina. Visites que fins i tot els han tingut que doblar més enllà dels horaris preestablerts que tenim de matí a les 11:30 o a les 4:30, o sigui, fent un segon torn tant de matí com de vesprada, perquè hi havia molta afluència de gent. A més, perquè com plovia algun dia, era una forma també de passar un bon rato coneixent, en aquest cas, els monuments i museus de Vilafranca. El confinament perimetral de la Comunitat Valenciana ha centrat el gruix de turistes a partir del Dijous Sant fins al dilluns. Principalment, el turisme provenia d'arreu de la Comunitat Valenciana. Famílies amb infants, persones jubilades i grups, o simplement gent que busca la desconnexió, el contacte amb la naturalesa i la vida més calmada. Òbviament han sigut tots gent de la Comunitat Valenciana, algun estranger, alguns francesos, que en aquest cas tenien una segona residència a Alacant i que estaven de ruta per la zona, però majoritàriament gent de la Comunitat Valenciana, però de les 3 províncies, vull dir, igual venia gent de Canals, com de la Vila Joiosa, com de la pròpia Comunitat Valenciana, com de moltes altres municipis i ciutats de tota la província. Públic familiar, especialment, moltes famílies, grups de famílies, gent de pas també, a passar el dia, gent de la província, gent jubilada, algun autobús, en aquest cas minibusos. El diumenge de Rams van tindre un grupet de València, d'unes 12 persones que van pujar a passar el dia, van fer la visita guiada, van dinar també a un restaurant. Este diumenge van tindre també un altre grupet i, de fet, per a la setmana que ve també tenim una excursió programada d'una agència de viatges de la ciutat de Castelló per a gent de la pròpia ciutat per a conèixer la Pedra en Sec, el Llosà, el poble o la gastronomia del poble. Per tots és sabut que el turisme d'interior està guanyant terreny a poc al turisme de platja que sempre havia regnat. Cada vegada més, la gent s'interessa per conèixer els pobles d'interior, les formes de vida rurals i allunyades de la massificació de les ciutats. Evidentment, tot el món tenim moltes ganes d'eixir perquè hem estat molt de temps tancats per culpa de la pandèmia. Això és sobretot principal, però també busquen aquesta no massificació que pot ser altres destinacions sí que tenen, destinacions de costa o de l'interior, i aquest contacte amb la natura, perquè també, encara que algun dia ha plogut, ha fet bona temperatura, pel que sol ser la Setmana Santa a Vilafranca, i molta gent preguntava per aquestes excursions a Palomita, a les coves del Forcall, etc. I aquest contacte amb la natura, i se poder descobrir pobles nous, perquè la província de Castelló, ho comentava molta gent, és la gran desconeguda, i descobreixen uns pobles que els agraden molt i que de fet molta gent diu que tornaran, que els ha agradat molt. Cases que havien estat tancades des de l'estiu passat s'han tornat a reobrir durant aquests dies. La veritat és que tots els allotjaments han sigut importants perquè la majoria d'ells han estat plens, des de les cases rurals, els hotels o fins i tot el càmping. El turisme de càmping va en augment, com diuen a tota la Comunitat Valenciana, a tota Espanya, perquè molta gent que va també en les autocaravanes els dona molta independència, molta llibertat, i els evita també aquest contacte en gent pel tema de
de la pandèmia. Però en general tots els allotjaments han estat ocupats i fins i tot no els 4 dies sencers, sinó alguns fins i tot entrant 2 dies i sortint 2 dies més. En tots els allotjaments, des de l'hotel, el càmping, l'alberg o les cases rurals o apartaments. Tot i les restriccions encara actives i les mesures de seguretat durant aquests dies, ha semblat com si la pandèmia s'hagués aturat. Vilafranca s'ha tornat a omplir de gent i pels carrers es veien a tota hora anades i vingudes de visitants i de curiosos. Tot i no poder veure desfilar els passos de la Setmana Santa vilafranquina pels carrers de Vilafranca, aquests han lluït a l'ermita de Santa Bàrbara amb una exposició oberta al públic. Vilafranquins, vilafranquines i visitants s'han rebrotat de nou amb les talles que enguany estrenaven andanes. Tot i que enguany els passos de Setmana Santa no han pogut eixir a desfilar a les processons a causa de la situació sanitària, des de l'Ajuntament de Vilafranca, en col·laboració amb la parròquia de la localitat i l'associació Setmana Santa Vilafranca, s'ha fet una exposició dels passos més representatius de la Setmana Santa vilafranquina a l'ermita de Santa Bàrbara, lloc on descansen els passos locals la resta de setmanes de l'any. L'ermita s'ha obert al públic divendres, dissabte i diumenge, guardant tots els protocols anticovid per a que vilafranquins, vilafranquines i visitants contemplaren els passos i pogueren gaudir d'ells. Realment va ser la Conselleria de Cultura de l'Ajuntament la que també un poquet ens va incitar de dir ja que no les traiem, van estar fa poc veient, perquè, clar, la idea que porta l'associació, la parròquia, és que les visites siguen així en l'ermita, que l'ermita de per si és com un centre d'interpretació de la Setmana Santa, al mateix temps que és el puesto que se guarden i tot això, però com una cosa més permanent, realment estan tot l'any presentables exactament igual. El que ha sigut enguany, a aquesta ocasió tan especial, que no estaven en l'església i no se podia fer les provessons i tot això, és una forma de poder mostrar-les també a la gent. L'exposició recopila i mostra els 6 passos que desfilen a la processó del Divendres Sant: l'oració a l'hort, el Natzaré, el Crist, la Pietat, el Sepulcre i la Mare de Déu de la Soledat. Sí, aquestes són les 6 que hi en el Divendres Sant. Després estan també les 2 de l'encontre, que són més menudetes, que també tenen la imatge, que és la Immaculada i el Ressuscitat. A veure, els 6 passos que tenim són el Jesús Nazaré, l'oració de l'hort, després està el Crist, la Mare de la Pietat, el Crist Jacent o el Sant Sepulcre i la Mare de la Soledat. L'origen d'aquests passos es remunta al final de la Guerra Civil, l'any 1939. N'hi ha de posteriors, dels anys 40, quan Vilafranca gaudia d'una burgesia punyent que va contribuir a l'adquisició de les imatges i, finalment, la més recent es data de la dècada dels 60. Tanmateix, la Verge dels Dolors és anterior a la Guerra Civil. La Setmana Santa vilafranquina de principis del segle XX es caracteritzava per l'austeritat. Si ens remuntem un poquet a lo que tenim en els datos del Tenal i anteriors a la Guerra Civil, la Setmana Santa de era molt austera. Se componia bàsicament les provessons del Sant Sepulcre, la Mare dels Dolors, i una creu llisa en els símbols de passió que encara se trau, que està ahí, la tenim presentada. I simplement era això. En tota aquesta zona era més el modelo castellà, no hi havia altres imatges que aquestes. I en la postguerra realment
quan hi ha un equilibri, poder donar-li un poc més d'auge a lo que és la Setmana Santa, i se partís en primer lloc fent el sepulcre i el jacent. La Mare dels Dolors se conserva anterior a la Guerra Civil, i després la família Montferrer acopla el Nazareno i la Pietat, i finalment és l'oració de l'Hort, és l'última que s'adquirís, que són els anys 60. Cronològicament, l'any 39 és quan s'adquirís el sepulcre i el Crist. Pense que és el 43 o 44, la Pietat i el Nazareno. I l'última, que és l'oració de l'Hort, és la que menys datos tenim. No sabem exactament l'any, però pense que ja seria entrada a la dècada dels 60. L'existència d'empresaris implicats amb l'Església durant la postguerra va contribuir a rehabilitar el temple local i les imatges. L'Associació Setmana Santa Vilafranca també ha recuperat les andes pertanyents a confraries desaparegudes per treure-les a lluir. Una altra labor que en els darrers anys ha contribuït a veure de nou espassos al carrer ha estat la construcció de carros que faciliten la mobilitat pels carrers del poble en dies de processó. Cal remarcar que els passos vilafranquins són obra dels escultors més representatius del segle XX a la Comunitat Valenciana: Terencio Farré, Julio Pascual Fuster i Pascual Amorós. Sí, també passa una cosa, que en la postguerra, en la rehabilitació de l'Església, se compta molt en que estem en un poble industrial, en el qual hi havia empresaris que tenien un cert, no sé com dir, poder adquisitiu que podia fer que no sé com dir. I una forma en aquella època la gent col·laborava molt en l'Església en totes aquestes coses, i era una forma de dir, bueno, si una família porta sol, la nostra fa l'altra, i entre elles mateixa van ser un poquet les que van augmentant això. En el canvi de l'època i tot això, moltes de les processons que portaven les imatges i els passos més majos desapareixen totes, perquè eren confraries que eren purament d'església, que no tenien més contingut que el religiós, i al no tenir tampoc un contingut profà com pot tindre, per exemple, la maixoralia de Sant Antoni o Sant Cristòfol, aquestes cofradies, per exemple, les terceres ordes del Carme, la de la Mare del Rosari, la cofradia de la Mare del Rosari, totes aquestes se van en declive. Desapareixen les processons en els anys 40, en el qual ens trobem que tenim en els desvans de l'Església les andes bones i estem empleant les ruïnes, o sigui, les més senzilletes que sempre havien sigut comprades més funcionalment. Entonces, el que han fet ara és, a poc, el que van fer és añadir totes aquestes andes que teníem no utilitzables, donar-los un ús així. També ens acompanya molt el fet que la idea de fer les carrosses per poder-les portar a mà faciliten, perquè sense més ni menys està la de la Pietat, traure-la a ombros suposa 24 persones. En un carro la poden portar 4. La base que la porta la Pietat medeix exactament els mateixos diàmetres que la de l'oració de l'Hort, en la qual ens dona una idea, i damunt és tota de talla en fusta. Ens dona una idea de la qualitat. Què passa? Que incluïm obres, ara en això hem incluït obres detallistes que tenen renom, perquè, per exemple, la de la Pietat que acabo de comentar ara és de Terencio Farré, l'escultor que va fer l'oració de l'Hort també. La que porta la Mare del Carme és de Julio Pascual Fuster, la Mare dels Dolors, que és la de la Mare del Carme en origen, és de Julio Pascual Fuster, que és el que talla, no sé, la Immaculada de Villarreal, la de Sant Blai de Burriana, la de Montcòfar de Santa Maria Magdalena, l'anda de la Mare de Gràcia de Vila-real. O sigui, té moltíssima categoria com a escultor, i tenir així una peça de Julio Pascual Fuster i no utilitzar-la per a res era un poc un crimen. Entonces el que han fet, per dir-ho d'alguna manera, és això, és añadir unes andes que li han doblat la categoria a les imatges. Per ordre també tinc que dir que de les imatges, ja que parlem, en el camp artístic les que més valor tenen és, des de luego, que és l'oració de l'Hort, que és la còpia autèntica del Sansillo, que hi ha un mèrit que té que la gent del poble molta no el coneix, que és que Terencio se'n va anar en un bloc de dibuix a Múrcia, va fer els dibuixos i va fer les maquetes, i la família que la va regalar conserva tot el procés. Totes les maquetes, està el bust de l'Àngel, el bust del Crist fet a tamany natural en fang,
està el d'escaiola que se treuen els punts, perquè són escultures en talla. Després, els dos escultors per excel·lència de la Setmana Santa de Vilafranca són Terencio i Pasqual Amorós, que d'este tenim el Sant Sepulcre i el Crist. Això. Les altres, el Nazareno i la Pietat, ja ho he indagat moltes vegades, que és Olot, però passa una cosa, que dins d'Olot, Olot se reconeix per ser una casa que el que fan és imatges seriades, que realment creen un mole i a través d'aquest mole funciona. Què passa? Que ahir la labor artística de les imatges d'Olot recau tota en la pintura, en la policromia, perquè l'escultura realment sol és la primera, el rest és un mole. Què ens passa? El tipus de policromia que s'empleava en les cases d'Olot en els anys 50 varia completament de les policromies que estan fent actualment. O sigui, en el cas, per exemple, del Nazareno i la Pietat, la gràcia que tenen és per la pintura, que li dona un caràcter que moltes... Antes ho estava comentant, per exemple, com esta Pietat, fa 2 anys se va adquirir una en Vila-real. No, 3. Crec que està així, a banda de les 2 setmanes antes que no ha eixit, va eixir 3 setmanes antes. I aquella, pese a ser el mateix mole, el que és la pintura varia totalment. Després una altra, que pese a ser menudeta té mèrit, és la Mare de la Soledat, que se va conservar en la Guerra Civil. És des de l'origen, igual que l'estàndard que han posat al costat, és de l'època de la fundació de les esclaves en Vilafranca, que és 1880 algo. Pense, és aquesta època que vull dir que se conserva en la Guerra Civil, pese a ser molt menudeta. Això és l'interès de la Soledat. Aunque realment va ser llàstima no poder recuperar d'origen que hi havia una altra Soledat en la parròquia que media 1,70 m, tamany natural, que en la Guerra Civil va conservar en la família dels Guardioles en sa casa al Manto, i una altra família, que eren els Ciros, van guardar lo que era la cara i les mans. En postguerra se va treure la cara i les mans i per desídia, per les mans de l'Església, han desaparegut. Que si haguera aparegut en el Manto en aquell moment, haguera sigut una molt bona labor recuperar la imatge original, que a banda tindria més categoria en tot el conjunt que tenim, perquè li donaria un tamany més acorde a les altres. Sin embargo, en Caixina ho comenta, aquesta Soledat és antiga i té tot el conjunt de tratges. El tratge que ara porta, per exemple, posa el nom de les esclaves que la van regalar l'any 1926. O sigui que té el seu mèrit. Des de l'Ajuntament i la parròquia es pretén que l'exposició forme part de les visites guiades que ja s'estan duent a terme a l'Església i a la Torre del Conjurar. El Via Crucis al Calvari el divendres Sant va tenir lloc amb normalitat. Tot i no fer-se la processó fins al Camp Sant, l'acte va gaudir amb nombrosos fidels que es van aplegar a la bassa a pregar el dia de la mort de Jesucrist. Tot i l'anul·lació dels actes més multitudinaris de la Setmana Santa, el Via Crucis al Calvari es va mantenir el divendres Sant. Malgrat no haver processó, una trentena de fidels es van aplegar al Camp Sant vilafranquí per fer el recorregut que Jesucrist va fer en la seva passió. L'oració va estar encapçalada pel capellà local, Salvador Prades, que va anar fent parada a les diferents estacions. Cal esmentar que en tot moment es van mantenir les distàncies de seguretat i totes les persones assistents portaven mascareta. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Queridos hermanos, con el rezo del Vía Crucis nos disponemos a contemplar la pasión y muerte de nuestro Salvador. Así podremos comprender mejor la grandeza del amor de Dios y la gravedad del pecado. Dispongámonos, pues, a unir al arrepentimiento, la gratitud y el compromiso de una vida vivida en el amor. Lo haremos pensando en la cruz en la que hoy está clavada la humanidad. La pandemia que ha convulsionado nuestra vida y que produce la muerte de muchos de nuestros hermanos. Comencemos arrepintiéndonos por nuestros pecados. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi gran culpa. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos.
La multitud espera en silencio. Pilato dicta sentencia de muerte. La cruz se acerca. Jesús inicia el camino doloroso hacia el Calvario. La condena de Cristo nos lleva en la actualidad a hacer memoria de los mártires de ayer y de hoy, que a pesar de ser inocentes de culpa son perseguidos injustamente y condenados por causa del Evangelio. El Señor es mi fuerza, mi roca y salvación. Tú me guías por sendas de justicia, me enseñas la verdad. Tú me das el valor para la lucha, sin miedo avanzaré. Tercera estación. Jesús cae por primera vez. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Nos seguimos las recomendaciones para evitar contagios. Danos un corazón fuerte para luchar. Hombres nuevos, creadores de la historia, constructores de nueva humanidad. Hombres nuevos que viven la existencia. Cuarta estación. Jesús se encuentra con María, su madre. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Ver a María cerca trae un poco de consuelo para Jesús. La mirada de la madre le da fuerzas para seguir caminando hacia su ofrenda definitiva. Ya en este momento, Jesús empieza a darnos a María por madre para que le hagamos sitio en nuestra casa, para que esté siempre al lado de quienes como madres velan por nuestra salud y bienestar, para que esté siempre cerca de nosotros en los peligros, en las pruebas de cada día. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Tu nombre es el Señor, con vosotros está, y no le conocéis, con vosotros está. Tu nombre es el Señor. Sexta estación. La Verónica enjuga el rostro de Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Avanza y no titubea. Una mujer audaz enjuga el rostro ensangrentado de Jesús. La Verónica es valiente y actúa en medio de la indiferencia de la multitud que está junto al camino. Su actitud nos recuerda a las personas que de manera altruista ayudan y colaboran para aliviar las muchas necesidades que conlleva la actual situación. Perdona tu pueblo, perdónale, Señor, no estés eternamente enojado. No estés eternamente enojado, perdónale, Señor. Novena estación. Jesús cae por tercera vez. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Parece que Jesús camine como maquinalmente, sin fuerzas, cae por tercera vez al pie del monte donde morirá. La economía se tambalea. Vemos de nuevo el sufrimiento de muchos que verán peligrar su subsistencia. Trabajadores que se quedan sin empleo, autónomos y empresarios que no pueden aguantar más. Jesús, que cae con ellos, que está a su lado, está cerca del altar del sacrificio. Queremos estar al lado de todos ellos, al lado de Jesús, aunque no siempre sepamos cómo ayudarles. 12ª estación. Jesús muere en la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Jesús, inclinando la cabeza, expiró. Todo estaba cumplido. En la muerte de Jesucristo, el Señor, la muerte ha sido vencida. También la de las víctimas mortales del coronavirus, que esperamos que estén en el cielo, donde todo es vida. De su costado abierto sale sangre y agua, sangre que ha de calmar nuestra sed de Dios, agua que nos ha de lavar y renovar para hacer de nosotros mujeres y hombres nuevos, porque creemos que realmente eres, oh Cristo, el Hijo de Dios, y nosotros somos el pueblo que tú has redimido. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo.
tu reinarás, oh cruz, tú nos salvarás. Nutrición Mari Redón y Raquel Pedro. Depilación láser de diodo. Para ella, para él. Ultra rápido, sin dolor. También en verano. Resultados visibles en menos sesiones. Servicio de nutrición. Dietas personalizadas, según patologías. Sin productos añadidos. Reeducación alimentaria. Adaptadas a cualquier perfil. Estamos en Vilafranca, en la avenida Castellón, número 9. Infórmate y pide cita. Cuídate sin moverte de casa. Obrim a continuació la plana dels ports amb el campus de futbol organitzat pel club local en Portada. Fins a 50 xiquets i xiquetes procedents de tota la província van entrenar durant 4 dies al Cerrito. Un èxit esportiu i de participació segons l'organització. El Club de Futbol Vilafranca organitzava al Camp del Cerrito un campus per a xiquets i xiquetes dels 5 als 14 anys entre els dies 1 i 4 d'abril. Tenim molt bona acollida, un total de 49 participants. Home, doncs la veritat que és prou bé, no?, per ser la primera vegada que es fa un campus, me pareix que es fa a Vilafranca, i l'organització i tot el que comporta un campus, la veritat és que pareix que tinga bona acceptació, no?, en la contorna així al poble. A veure, el que sí que estem fent a l'entrada és agarrar temperatura. A veure, també és veritat que la incidència que tenim en aquests moments a la província de Castelló és molt rebaixeta. Jo penso que en unes altres condicions no s'haguera pogut fer això, ho tinc superclar. Sí que és veritat que hem partit per edats, clar, per edats, normalment ja estan englobats en uns grupets, intenten almorzar junts i tot això, però clar, és que la incidència és el que xerrem, està molt baixa. I en unes altres condicions penso que és inviable i impossible, perquè és que damunt ens hem trobat en que pensàvem que potser serien 15, 20 xiquets, ens hem trobat en quasi 50 xiquets. Però bueno, molt contents, jo penso, igual el club que jo penso que estem molt contents de l'acceptació. Es van fer diferents grups per edats i un d'especial per als porters. L'entrenador de l'amateur, José Francisco Martorell Mené, va ser l'encarregat de coordinar un campus que també comptava amb altres monitors, com Víctor García, Pau Roda, Javi Nadal, Jesús Fabregato Hassan. Sí, doncs hem fet. Sí, tenim l'entrenador de l'Alevín d'ací del Vilafranca i alguns jugadors del primer equip de l'amateur que s'han involucrat, com és García, Pau, Javi i Hassan, i hem distribuït per edats, més o menys. Hem ficat unes edats inicials que siguin dels 7 als 9 anys, un altre del 9 als 11 i un altre que siguin ja fins als 14 anys. Hem partit per grups, hem delimitat les zones i jo penso que va ser la primera volta i a veure com responia la gent, que per mi un èxit. Les activitats començaven a les 10 del matí en la recepció, després exercicis de calfament i activació, tot seguit parada per esmorzar i per acabar partidets i exercicis de possessió de valor. A veure, no estem complicant molt la cosa perquè, clar, així hi ha xiquets que sí que estan federats, però sí que hi ha xiquets que no estan federats, com ell que diu. Mai havien a lo millor entrenat en grups i això, però estem fent treballs normals de valor i competitius un poc, i els porters sí que és més específic perquè és una tarea més complicada, però bueno, jo penso que està prou bé la cosa. Però estem treballant de les 10 del matí a les 10:30, normalment és la recepció dels jugadors, de 10:30 a 11. Estem fent unes activitats de motricitat per fer un preinici de l'entrenament. A les 11 almorcem, de 11 a 11:30, i després seguim fins a la 1. La veritat que és una cosa molt curiosa. La directiva te ho pot dir que en teoria són ells que han agarrat les poblacions, els noms i això, però jo el que veig és que hi ha xiquets del futur de Castelló, del Castelló, de l'Almassora, hi ha de Morella, hi ha xiquets, de Valldalba, sí, és que tenim de la Gressola també hi ha xiquets, no?, de Cantabella, però tenim pareix una Torre Babel, això. I jo penso que, a veure, s'ha fet el campus molt a pressa per intentar fer alguna cosa, però la veritat és que
mos dona a entendre de que sí, jo penso que el Vilafranca com a club de futbol, jo penso que no tindria que deixar perdre-ho durant anys, això, perquè si ha sigut una vegada i s'ha fet, si se consolida, pot ser un referent a la comarca a nivell futbolístic. Menet també va valorar l'actual moment de l'equip amateur. Esta ja és la tercera reiniciar que portem entre la pretemporada pura i dura. A veure, és complicat, és molt complicat perquè ja més que reiniciar és una readaptació, estem xerrant d'adults. Si foren xiquets, el tornar a competició és molt més fàcil. En adults és molt complicat perquè ja tenen una altra musculatura, hi ha que fer entrenaments, readaptar entrenaments a les condicions del jugador i és un empastre. Jo penso que si hi haguera la desgràcia de que se torni a parar la competició, jo penso que no se podria tornar a fer. No pots, un deportista no pot estar 4 vegades iniciant, això és molt complicat. Però bueno, l'expectativa, aquesta tarda tenim un partit i el dilluns tenim un altre i més o menys per ahir mos marcarà per on podem anar a luchar. Sense públic. A veure, en aquests moments sí que és veritat que per nosaltres és un avantatge, perquè anirem a Janet esta tarda i el dilluns a Catí, sense públic són 2 camps que apretem un la gent. Però clar, si al Cerrito a nosaltres ens fa falta l'aliento del poble de Vilafranca. A Vilafranca mantenim la distància. Ens llavem les mans. Portem la mascareta. I la tirem sempre al fem. Cuida't. Cuida dels teus i cuida del teu entorn. És un missatge de l'Ajuntament de Vilafranca. L'amateur del Vilafranca ha recuperat aquests dies de Pasqua els partits que tenia ajornats. Divendres 2 els vilafranquins s'imposaven per 1-3 al Porrejat d'Atzeneta, en un partit al qual els vilafranquins van ser molt superiors. D'inici van jugar Kameni, Nicolás, Víctor García, Héctor, Hassan, Javi Nadal, Adrián Gil, Diego, Hamid, Edo i Borja. També van jugar Pau, Gavi, Jorge i Gonzalo. Adrián Gil va tindre l'ocasió més clara per als vilafranquins, però es va trobar amb el porter local. L'Atzeneta marcava l'1-0 de penal al minut 31. 2 minuts més tard, bona jugada de Borja que culminava a Edo per fer l'1-1. A poc del descans, Nicolás amb un gran llançament des de fora de l'àrea anotava l'1-2. A la segona part, moltes faltes dels locals amb només una targeta groga. Borja va marcar l'1-3 al minut 83 i Víctor García era injustament expulsat al minut 97. Dilluns 5, derrota per 4-2 a Catí en un partit amb opcions fins l'últim minut. Amb algunes baixes respecte al partit d'Atzeneta, els vilafranquins van arribar 2-0 perdent al descans. A la segona part, moltes ocasions de gol abans del 2-1 que marcaven 10 de penal. Els catinencs feien el 3-1 al minut 82. Després Borja anotava el 3-2 i al 91 Hamid llançava una falta directa que anava al travesser després de tocar el porter local. A un minut per al final arribaria el 4-2 definitiu. El proper partit per als de Menès serà el derbi comarcal al ple de Migui de Cintorres, diumenge 11 d'abril a les 16:30 hores. Victòria per 1-6 de l'Aleví el Vilafranca en la seva visita al Drac d'Em, partit disputat als camps Xenxo Castelló el passat dissabte 3 d'abril. Els vilafranquins van arribar 0-2 al descans amb els gols de David i Ivan. A la represa, Darius i Ivan van posar el momentani 0-4. Al minut 41 el Drac d'Em marcava l'1-4 i finalment Oriol i David anotaven els gols definitius fins a l'1-6. Els de Jesús Fabregat tornen a ser líders de la Lliga Aleví primer any C. El proper diumenge 11 d'abril rebran el Cerrito al Borriol B a partir de les 11 hores. El Club Frontenis Vilafranca A va perdre 0-3 amb el Xilxes. Diego i Monterde perdien 15-11, 14-15 i 8-10. Javi i José Luis Ferrer 3-15 i 8-15. Litino i Serafín 9-15 i 10-12. L'equip B perdia la seva visita a Cabanes. Valentín i Juliano 15-8 i 13-10. Martí i David Roig 15-9 i 15-3. I Jesús i Vidal 15-9 i 14-10. El dissabte 10 d'abril l'equip B rebrà el Benicarló i l'A visitarà el Castelló A.
Fins ací l'emissió d'avui. Nosaltres tornarem en 7 dies amb més informació local i municipal. Mentrestant, els desitgem una setmana plena de bones notícies. Adeu i bona setmana!